Ei, hola, què tal? Espero que estigueu tots bé i dibuixant feliçment. Jo, per la meva part, la setmana passada em va agafar un síndrome de l'impostor que flipes, que per qui no ho sàpiga és bàsicament sentir que no ets prou bo amb allò que fas i ser molt crític amb un mateix. O sigui, bàsicament és inseguretat i ser massa crític. Punt, no hi ha res més. I bueno, em va pillar de cop, em va fotre una bufetada i em va deixar, doncs, sense ganes de dibuixar. Sense masses ganes de dibuixar i llavors em vaig prendre tota la setmana passada lliure. No vaig dibuixar massa, vaig fer 4 dibuixos, però no volia gravar perquè no em sentia bé, no tenia masses ganes, la veritat. Llavors, simplement vaig dir, és igual, i ja gravarem un altre vídeo. I per això estic aquí. Bé, com ja he dit, no he estat fent massa cosa. Bàsicament he estat repassant, anar fent dibuixos de tots els conceptes anteriors que he anat fent durant aquestes 4 setmanes que he estat per YouTube, que he anat penjant vídeos, doncs he anat repassant. Com podeu veure, els primers dibuixos que us estaran apareixent no estan massa bé, i va ser aquí quan em va pillar el síndrome de l'impostor de merda, l'estic cagant, merda, no ho estic fent bé. I bàsicament el que vaig decidir fer és parar una mica i prendre-m'ho més calma. I al final vaig treure aquests 2 dibuixos. I bàsicament, o sigui, potser en aquest, en el del cabell verd, potser el cap està un pèl massa gros, però no és res que no es pugui arreglar. L'únic que sé, hi ha una cosa, que no està bé. N'hi ha una que no està bé perquè encara no l'hem practicat, i és el color. Així que aquesta setmana començarem teoria del color, que és una de les coses bastant difícils a l'hora de dibuixar, ja que hi ha bastantes coses a entendre. Això serà una mini introducció d'alguns conceptes bàsics i que són importants, sobretot pel que és en digital, no tant en d'això, en què seria físic, però igualment són importants. Així que comencem. Tot i que sembla una tonteria, el color és importantíssim en el dibuix, és una de les coses més importants, bàsicament perquè el color ens marca una grandíssima quantitat de coses, ens marca identitat, ens fa guiar l'ull a llocs concrets que vulguem i ens marca sentiments. Els colors expressen sentiments i sensacions. Tenim els colors associats a diverses coses. No és el mateix dibuixar una escena melancòlica en vermells, que és un color enèrgic, que no pas en blaus, que és un color que transmet tranquil·litat. Evidentment, si intentes dibuixar una escena melancòlica en vermell no et sortirà bé perquè és un color que transmet energia, transmet agressivitat, perill, una sèrie de coses que tenim associades al color. En canvi, el blau el tenim més associat a la tranquil·litat, a la serenitat, a la nostàlgia. Llavors, si volem fer alguna cosa nostàlgic, haurem de tirar per colors més similars al blau, o com es diuen, freds. Per tal de no fer aquest vídeo superllarg i superpesat amb tota la teoria del color, repassarem bàsicament 3 conceptes bàsics, 3 elements que són fonamentals per entendre el color en digital, i després, una tècnica que he fet servir amb un petit exercici de com practicar el color. Doncs bàsicament, els conceptes són hue, o com diuen els anglesos, hue, saturació i il·luminació o manca o excés de lluminositat. El hue és bàsicament el color que escollim. És bàsicament dintre del cercle cromàtic quin color triem. Per si no ho sabeu, el cercle cromàtic es conforma de 3 colors bàsics si parlem de colors llum, que són el vermell, el verd i el blau. El sistema RGB, que és més o menys el que veiem amb els nostres ulls. Per exemple, les càmeres o els ordinadors també fan servir aquest sistema, però amb un camp de visió més petit. O sigui, nosaltres veiem més colors que les càmeres. Això és com a detall que deixo.
Llavors, els colors els podem separar en dos parts. Els podem separar amb els colors freds o els colors, diguem, càlids, que bàsicament serien els càlids els que tiren per vermells i els freds els que tiren cap a blaus o ultravioletes. Llavors, al mig tindríem els verds. Però bàsicament és això, diguem, els verds és com... estan en entremig, depèn de quanta quantitat de vermell hi tinguis i quanta quantitat de blau hi hagi. I això és tot de hue, si no hi ha més. Saturació. La saturació és la intensitat que té un color, és a dir, quan intens és, quan viu és. Llavors, com estareu veient per aquí, suposo, no sé on ho posaré, quan més saturat és, més brillantor és, més viu és. En canvi, quan traiem saturació, es torna més gris. Això pot anar bé, per exemple, si vols fer un escenari urbà hiperrealista, triaràs colors que no siguin tan saturats, exceptuant algun punt en concret que vulguis remarcar perquè, jo què sé, a l'estar saturat destaqui més i guiïs l'ull. En canvi, per exemple, per fer coses més cartoon o per fer dibuixos, etc. o manga o que sigui, normalment es fan servir colors més saturats perquè són més artificials. Està aquí el joc. I després tenim el que seria la il·luminació, que bàsicament és quant de blanc o quant de negre té un color. I també es va jugant. I ja està. Tot això seria els 3 conceptes bàsics amb els que es va jugant normalment quan dibuixem en digital. Després, un petit detall. El rosa, com estareu veient, el rosa i el marró no existeixen. No existeixen, no són colors. És vermell. Són colors vermells. I ja està. Són vermells amb més blanc o més negre. Ja està. Si esteu veient aquí el cercle cromàtic i veieu que hi ha com una franja que és rosa, allò es pot fer servir però no és exactament el mateix que agafar el vermell i portar-lo cap a molta lluminositat. No és el mateix. Hi ha diverses formes per tal d'escollir colors, o sigui, pots agafar el cercle cromàtic i fer servir complementaris, tríades, etc. Hi ha moltíssima teoria que ja veurem durant la setmana que ve, perquè és enorme, hi ha molta cosa, però una molt interessant i per començar i per anar escalfant motors és fer servir una roda monocromàtica, que bàsicament, com ja diu el nom, és agafar un color i d'aquest color anar traient diferents tonalitats per crear un espectre amb el qual puguem dibuixar. Per exemple, en aquest quadre que estareu veient ara mateix està completament pintat amb vermells. No hi ha res més que vermell. La carn, que direu, això és color carn, és vermell, amb molt de blanc, però és vermell. Ja està. Totes les tonalitats que associem al marró és vermell. Tot és vermell, amb més negre o més blanc, però és vermell. Doncs he decidit agafar aquest mateix exercici i portar-me al digital i adaptar-me a la ment. Perquè és evident que jo això no arribo. O si ho faig estaria mesos. I això és un canal que faig un vídeo cada setmana, a no ser que em pilli síndrome de l'impostor. Llavors, bàsicament he fet el mateix exercici, però més simple. I bàsicament vaig agafar tot el que vam estar dient la setmana passada dels conceptes del cap i de com construir tot, he construït aquest dibuix. I bàsicament he escollit el color lila perquè m'ha vingut de gust, no sé, m'ha semblat correcte, i a partir d'aquest color he anat jugant amb el que serien les tonalitats, amb la saturació i l'il·luminació sobretot. O sigui, bàsicament perquè no em quedés una cosa super brillant, he anat, a l'hora que anava variant, anava baixant o pujant, anava baixant una mica la saturació a l'hora que anava pujant la il·luminació o el color negre, fins a aconseguir aquesta roda. I amb aquesta roda
he anat, doncs, pintant. Primer de tot, he aplicat el color principal, el lila, diguem, pur, saturat, com a base, pel dibuix, i acte seguit, doncs, he dividit el color en zones il·luminades i zones fosques, evidentment. Com podeu veure ara, doncs, si jo ara m'hagués de dibuixar, doncs, d'aquí cap aquí ho faria fosc i d'aquí cap aquí brillant. Després de tot això, de dividir-ho amb aquestes dues parts principals i una, diguem, neutra, he començat a aplicar el que serien zones més fosques. És a dir, en una cara, o jo que sé, en la mà mateix, per aquí, és molt més per aquí, just on hi ha... Ara me'n recordo com es diu, jo vaig tindre en un altre vídeo. Artells. Els artells, aquí darrere, és un pèl més fosc perquè fa ombra. Doncs anar marcant això. Aquí dintre els ulls és més fosc perquè hi tenim aquesta part del crani que ens tapa una mica, ens protegeix una mica l'ull i ens dona ombra. I doncs anar aplicant coses d'aquestes i anar omplint fins a omplir-ho tot amb zones més fosques, més negres, i després he aplicat una cosa que normalment es fa, que és posar el que s'anomena highlights, és a dir, punts de llum allà on no hi ha... No és que no hi haurien de ser, però és com que entra la llum, rebota en un lloc i llavors t'il·lumina una mica. I més que res l'he posat perquè em feia gràcia, m'agrada dibuixar així i ja està. Hauria de mirar algun vídeo per fer-ho millor, però bueno, la pràctica fa el mestre i més que res és un exercici per practicar el color. I ja està. I llavors el resultat és aquest. Després, he aplicat també color groc en algunes parts. A veure si adivineu quina és la raó per la qual hagi escollit aquest color. I després, una cosa, ho he dit durant el vídeo. A veure si ho endevineu. Serà el vídeo de la setmana que ve. I fins aquí el vídeo. Aquesta setmana no us puc recomanar un vídeo del que hagi tret informació perquè me n'he estat mirant bastants. Teniu una llista de vídeos de tots els conceptes anteriors més teoria del color a la descripció. No, la descripció no, perdó. Al canal, potser també ho deixo a la descripció. Jo què sé, no sé, ja sabeu com va això. I si voleu més contingut o em voleu donar més suport, em podeu seguir a Twitter, a Instagram, Twitter i TikTok, on penjo coses i ara ho tinc mig mort, però bueno, ho haig de ressuscitar en algun moment o altre. I si us ha agradat el vídeo, doncs doneu like, comenteu, compartiu i sobretot subscriviu-vos. Vinga, ens veiem!